dic Montse, soc la nova veïna d'aquí del barri de Congost, de Granollers. A l'atelier flamenc trobareu vestits de flamenca, bluses, faldilles, roba de ball, sabates, complements, també se fa a mida i també ho podeu apartar per anar pagant a poc durant tot l'any. Aquí os espero al nuevo Atelier Flamenc aquí en Granollers. Molt de gust i vingueu tots.